Benvinguts a una llegenda que voldreu guardar a l'agenda, la que ens diu del cirerer que aquí es va plantar primer i va fer de Sant Climent el jardí més resplendent de tot el Baix Llobregat, amb permís del veïnat. Però abans de començar us voldríem presentar el causant d'aquesta història digna de record i glòria. Vet aquí mossèn Anton, que no bada ni té son, vell rector de Sant Climent, home noble i reverent. Acolliu mossèn Anton, el rector que ja respon a la crida que li fem des del temps on ens trobem. Com que és d'època llunyana, el veureu vestir sotana, de color de ratpenat, una mica esparracat. Menja arròs quan ve el dijous o una truita de 2 ous. I el diumenge, macarrons, ben guisats amb costellons. Ah, i quan ve la primavera, unes postes de primera. Benvingut mossèn Anton a cantar el Kyrie eleison. Tants del temps d'ara i del d'abans, que de bon grat em convideu a explicar-me de viva veu. Vet aquí que jo tenia un jardí a la rectoria, feia goig de contemplar i un bon lloc per conversar amb la gent i l'ocellada que poblava la contrada. I al bell mig d'aquell verger s'hi aixecava un cirerer que el devia haver plantat algun rector del passat i s'havia fet frondós i fruitava generós, unes cireres tan bones que treia tant homes com les dones, admirar-ne la rojor i a tastar-ne la dolçor. Però ai, sobretot atreia a la jove patuleia, la canalla entremaliada que sortia esperitada de l'escola i que venia a menjar-se cada dia les cireres més madures com si fossin llaminadures. I eren tan llestos en fer-ho que fins i tot ara em desespero, que quan jo en volia alguna ja no em quedava ni una. Calia, doncs, trobar un remei perquè ens fes un bon servei, tant als nanos com a mi, com a qualsevol veí. No volia castigar-los, però tampoc ignorar-los, aquells bailets tan trapelles, fossin ells o fossin elles. Un bon dia a la glorieta se'n va encendre una llumeta i si tot el poble estigués proveït de cirerers, ja no em vindrien a robar les cireres del sopar. Vaig donar, doncs, als veïns uns eixards dels més fins i ells els van plantar als seus horts i els van créixer sans i forts. I Sant Climent es va proveir de rebrots del meu jardí i jo vaig menjar cireres en arribar les primaveres. I bé, estimats feligresos, aquesta és la meva història, perquè la conserveu en la memòria. I una altra cosa més, si volem tenir més cirerers, els joves n'heu de plantar més. Que el Senyor us acompanyi.
Deu fer cosa de 30 anys contra tots els averanys. A la dolça i bella França, per alguna malaurança, es va estendre en gran manera el mal de la filoxera, una cuca americana que amb incontrolable grana es cruspia les arrels, amb resultat ben cruels, dels famosos ceps francesos que donaven vins encesos celebrats a tot arreu i pagats a molt bon preu. La plaga es va anar escampant a pas lent però constant i a les terres que envaïa tota la vinya moria. Travessant la dolça França com una aspra esgarrifança, la malura va arribar als vinyets de l'Empordà, que amb el temps van fer la fi que tothom veia venir. Era posa de pocs anys que arribessin els malguanys als vinyets de Sant Climent, i aquí els tenim finalment. Ja veieu com han quedat un terreny tot arrasat. La mosqueta filoxera ha estat una mala fera. No et lamentis més, Climent, que els laments se'l d'endú el vent. Què vols que et digui, Roser, quan tot ho veig fet malbé? Has de veure-hi més enllà, que el món no s'acaba en sa. Però aquí de què viurem si de vi ja no en farem? No tan sols de vi viu l'home. Però el vi m'ha fet un home. Però tu no veus que hi ha altres formes de menjar? Només sé allò que hem après de la vida de pagès. Tenir cura de la vinya i guardar-la de rapinya. Però a pagès hi ha més vida. Sí, però no la nostra mida. Obre els ulls, no siguis ruc. Jo ja ho vull, però no puc. Doncs pensa en els cirerers que hem plantat els temps darrers, en els horts i en els jardins de les cases dels veïns. Ah, vols menjar sempre cireres guarnides de mil maneres? Ompliríem les latrines amb les nostres cagarrines. Climent, no siguis tan oca, ni emboliquis més la troca. Doncs a veure què vols dir, que és el que jo no ho sé capir. Si plantéssim cirerers a les vinyes als costers, colliríem prou cireres en venir les primaveres per portar-les als mercats de les viles i ciutats, sobretot a Barcelona, que és la plaça més rodona. Si no hi podem vendre vi, ja tindríem què oferir. Ara clixo per on vas, ets un cas com un cabàs. Canviem el vell raïm per cireres i ja ho tenim. Que cadascú talli eixarts dels seus arbres més gallars i a les vinyes els plantem com nosaltres ja sabem. Només cal convèncer el poble. Que ho creurà una idea noble. No perdrem el temps xerrant. Vinga, doncs, anem-hi anant.
Ves qui ho havia de dir? Que deixaríem el vi per cultivar la cirera sense ni mirar endarrere. Ni tan sols el vell mossèn, que el seu cel potser ens comprèn. El Climent i la Roser ho van veure de primer, quan tothom es lamentava i ningú se n'aixecava. Sort n'hem tingut d'aquell parell, que ens van donar tan bon consell. Són la flor del nou jovent. I la joia del moment. I ara tenen una filla que promet com a pubilla. Sí, la Llúcia és com una nina. I fa un mes que ja camina. Ja veuràs quan sigui gran. Tirarà sempre endavant, segur. Amb uns pares tan trempats, no es quedarà pas a rentar plats. I ara no hauríem d'anar a la vinya a treballar. Tens prou raó. Amb tanta xerrera no farem créixer la cirera. Doncs vinga, a la vinya s'ha dit. A la feina, el primer crit. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen, s'alcen i reguen. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen el seu jardí. Jo també rego el meu verger, faves i pèsols, faves i pèsols. Jo també rego el meu verger, faves i pèsols, i el cirerer, cirerer meu, com has crescut, d'una branqueta, cirerer meu, com has crescut, d'una branqueta t'has revingut. Jo també tinc la teva edat, era petita, jo també tinc la teva edat, era petita i ara soc gran. Llúcia, on pares, criatura? Aquí, regant la verdura. Deixa-ho córrer i vine amb mi. Demà anirem a collir a les vinyes la primera gran collita de cireres. Un moment, mare, ja vinc. Només compta fins a 5. Sant Climent i tots els àngels. Amén. Quin desastre inesperat, ho han deixat tot destrossat. Però què passa? Per què us planyeu? Dimoni banyatort ha vingut en so de mort. Que no ho has vist per tot arreu. Ui, només sento crits i plors. I la por m'està entenent tot el cos. Doncs un àngel infernal ha vingut a fer-nos mal. Han buidat tots els cirerers, a les vinyes i els costers. Sí, i ho han deixat tot destrossat, sense escrúpols ni pietat. Doncs adeu a la collita, que si n'hi ha serà ben petita. Ai, què és el que hem fet malament? Que ens castigui el cel. Amén. No digueu m'exemplaries. Doncs tu què diries? Ves que el cel té altra feina a fer que no pas tocar-li nas al pagès. Que sigui el que sigui ha estat això. Ho ha fet algú, de debò. Doncs ja t'hi pots plantar al davant amb un flabiol sonant.
Sigui Déu amb el banyut, les cireres, tororot. Ni un sol arbre ha resistit l'embestida de la nit. Quan arriba l'aflició, que l'estreny el cinturó. Guardar-se les espardenyes per no perdre les ensenyes. Vinga, va, agafar les eines i tornar cap a la feina. Bo de dir al mig del carrer, però sempre mal de fer. Au, anem tots junts cap a plaça i veurem allà què passa. No sé pas com ho farem. Tu creus que ens en sortirem? Les cireres que han quedat no faran ni un cabeçat. La collita s'ha perdut i cal passar per l'embut, però no ens hem de rendir per una entrebanc així. No ha estat pas cap pedregada ni l'eixut d'una secada, ni tampoc una malura portada per la natura, sinó una ànsia de fer mal d'alguna força infernal. És això el que m'esparvera i em treu tant de polleguera. Però el fet és que ha passat i que el passat és passat. És que a mi el que em fa patir és el que pugui venir. No voldràs que l'any que ve siguem al cap del carrer. Però no sabem què ha estat, ni si és bèstia o mal bastat. Això ho haig de descobrir. No pot ser que quedi així. Si ho ha fet algun humà, sabré quina cara fa. A la nit m'amagaré darrere d'un garrofer i si torna a venir algú, l'enxamparé de segur.
Sí que veig ben clar qui ens ha volgut destrossar. El pare ja ho sospitava, que aquest munt de mala bava i aquesta fúria de guerra no venia de la terra. Ha de ser del soterrani, del dimoni repetani, que Déu haver obert les portes a totes les banyes tortes. Jo me'n vaig a dir a tothom com ha estat, el què i el com. I hem de trobar una sortida, que en això ens hi va la vida. Si fos un mal de secà que es pogués ensulfatar, resultaria senzill lluitar contra aquest perill. Tot seria agafar l'eina i posar mans a la feina. El sulfat a l'aigua i au, a deixar-ho tot ben blau. Però un mal desconegut no té un remei conegut. I si el té, qui el deu saber? Perquè el que és jo no hi entenc res. Vols saber el meu pensament? Aquest mal tan depriment no pot ser fong ni pugó, sinó algú que ens vol fer por. Jo ja ho deia a la Roser, que aquesta cosa no pot ser una cuca natural, sinó una força infernal que ha vingut a destruir el que ens ha vist construir. El senyor de Sotaterra ens ha declarat la guerra. Nosaltres què coi li hem fet si no han disparat ni un sol tret? El senyor de Sotaterra, tot allò que toca és guerra. No li cal tenir un perquè per deixar-nos sense alè. Ell dispara l'escopeta i tant se val on peta. Però jo deia en Climent que pensant-hi fredament val més deixar-se de planys i posar-s'hi amb nous afanys. I sí, jo dic que està molt bé, però cal pensar també a trobar-hi explicació i posar-hi solució, que no hem pas d'escarrassar-nos perquè tornin a xafar-nos. Jo ja he dit el meu parer, que sigui infernal o terrer, que ha vingut a fer-nos mal, vol minar-nos la moral. Espereu-vos un moment i escolteu-me atentament. Ara arribo dels vinyets i vinc amb els cabells drets. A la nit he vist la dansa dels que ens minen l'esperança. Has dormit fora de casa? Deixa'm acabar la frase. Mare de Déu del Roser, ja cal que l'acabis bé. Aquesta nit l'he passada a les vinyes amagada per veure si descobria el dolent que ens les neulia. I qui has vist si es pot saber? Parla, treu el fre. He vist ombres en rotllana com ballant una sardana, que treien foc pels queixals i feien crits guturals. Deuen ser els fumarians que ja ronden com abans. I qui són aquestes ombres? Volen a cavall d'escombres? Són els enemics del poble i de tota casa noble, que fa molts anys que van marxar i potser volen tornar. I per què han de tornar aquí si són cosa de l'ahir? Es menjaven les cireres com si fossin unes feres. Vet aquí ben explicat el perquè de tot plegat. Que aquests monstres fumarians s'han tornat vegetarians. Sí, seran com la filoxera. Fem raïm o fem cirera? Els hauríem d'aturar. Els podem ensulfatar. Perdoneu-me la molèstia. També hi havia una bèstia. És la porca maleïda. M'hi jugaria la vida. Sempre anaven de costat, com llamp i tron tempestat. Avisem els caçadors i que vinguin de dos en dos? No els atraparíem pas, que són un cas com un cabàs. Se m'acut una manera. Filla, ets una llumanera? Els podem posar un parany i atreure'ls tots amb engany. Escampem una renglera ben nodrida de cirera, de les vinyes fins aquí, i ells prou la voldran seguir. Així els tindrem a la plaça i veurem llavors què passa. Com les engrunes de pa d'aquell conte tan llunyà. Una idea ben senzilla que ha tingut la nostra filla. Doncs vinga, mans a l'obra, que de temps poc ens en sobra. Garratxofkin cirerer, més estrany i garrafer. Garratxofla és llargarut com un ciri garrafut. Garratxefa cireres, follonudes i garferes. Garratxefla, doncs mengem i després garrafunyem.
A la vista els delinqüents! Aneu a avisar corrents! Ara sí que ja els tenim, aquests fills del socarrim! I tingueu a punts els llaços per lligar-los peus i braços. Mira, aviseu ràpidament, que toquin el sometent! Fumarians de mal record, heu vingut a dur la mort? Garranyuf de cap manera, garrafava amb la cirera. Garraplà amb els fumarians, garratrem vegetarians. Carn o fruita tant se val. No heu vingut a fer-nos mal? Garramers necessitem, les cireres garranyem. Si només voleu cireres, digueu amb bones maneres. Garrafava amb so de pau, per cireres, garrafau. Garratxeflis, garrantida, ens hi garrava la vida. Des que som vegetarians, aquests tristos fumarians s'alimenten de cireres i de fruites ventureres. És ben bé com si els lleons endrapessin macarrons i els cocodrils i les hienes pomes golden a dotzenes. No garriem pas fer mal, ni garrúndies al rodal. Som garrúmbia, bon bestiar, sense gorri a molestar. Doncs si sou tan bona gent, sense gota de dolent, per què heu fet tanta destrossa, tanta llenya i tanta brossa? Per garrúfies massa bèfies que garrinyen amb balèfies. Ara sí que m'han fotut. Quin parlar més refotut? Que ho garrim i ho garronyem, i ho sentim i ho lamentem. Així doncs, no sou dimonis destructors de patrimonis? No garrom males garrones, que garrim garram poltrones. A Fumària no hi ha escola i garríem xerinola. Vam garrir maleducats, mala sort, garrativats. Ara us garrullem perdó per la gúrria destrucció. I què hem de fer la temporada que ve, llavors? El mateix anava a dir. L'any que ve volem collir. Trobaríeu cap bestiesa que arribéssim a una entesa? Una entesa amb què enraona amb un xampurrat de mona? Que els entengui ja ho dirà, que per mi, que parlen persià. No sigueu tan carcamals, que no s'entenguin és fals. Jo els entenc d'allò més bé i els de bona fe també. Dialogant la gent s'entén, si no perd l'enteniment. Les raons més oposades no es resolen a pedrades, de manera que parlem i veurem que ens entendrem. Ben xerrat i estic d'acord. Farem un pacte de confort. Suggereixo, fumarians, que ens partim com a germans la dedicació pagesa com nosaltres l'hem apresa. Els del poble ens cuidarem de les vinyes i serem del matí a l'hora foscant. I vosaltres, mentrestant, ho fareu tota la nit vigilant amb bon delit. I la porca vetllarà i del mal ens guardarà. I nosaltres què hi guanyem amb un tracte ganyiplem? Ens partirem la collita, sigui grossa o bé petita, i així tots tindrem cireres i farem vides planeres. A canvi de treballar, no us caldrà venir a robar. I nosaltres, treballant, ja podrem anar endavant. Què us sembla, fumarians? Què us sembla, vilatans? Una bona solució. Garratotes, la millor. Garranyuda, marufler, com garranxos hem de fer. La pròxima primavera garrarem tots la cirera. Això s'ha de celebrar. Us proposem que demà festegem plegats aquí el que ens acaba d'unir. Farem festa! Farem festa! La cirera amb la ginesta! Vet aquí, que a Sant Climent, bona terra i millor gent, amb enginy i tolerància hem passat per sobre l'ànsia i del mal i la desgràcia n'hem sortit amb eficàcia. Que mai més vinguin de fora a ensorrar-nos en mal hora.
amb raïm o bé amb cirera, no ens farem mai endarrere. I ara, doncs, cantem, ballem, que mai no defallirem. Cridem tots a Sant Climent, bona terra i millor gent! A Sant Climent, bona terra i millor gent!